La nostra amiga Esther de Tip Top Tourism ens va convidar a l'IBTM World. Allà va presentar una eina fantàstica que permetrà a les persones usuàries de cadira de rodes o amb ceguera valorar per nosaltres mateixes l'accessibilitat d'hotels i restaurants. L'esdeveniment va tenir lloc a la Fira de Barcelona, un recinte enorme on també se celebra el Mobile World Congress. Tot i això, l'accessibilitat encara no és ideal. Alguns ascensors petits, lavabos adaptats massa estrets i un pàrquing amb les mateixes limitacions. Però això sí, el personal és superamable i sempre intenta ajudar. Tampoc tots els estants eren accessibles. Alguns tenien rampa i d'altres no. I la zona on estava l'Esther era tan estreta que moure'm amb la cadira resultava complicat. Un espai tan gran i important hauria de treballar molt més aquests aspectes, oi? Gràcies, Esther, per apostar per una accessibilitat real. Every shadow's just a place.